Esto surge porque algunos de los artistas de nuestra Asociación de Nuevos Comportamientos Artísticos de hace 30 años se reúnen y se dan cuenta que hacía efectivamente 30 años de la creación de la asociación. Y empezamos a hacer unas pequeñas reuniones para ver realmente qué estábamos haciendo, localizando a otra gente que ya estaba más despistada. Y en algunas de esas reuniones aparece la posibilidad de hacer como una especie de libro y hacer una posible exposición. Jo anava una mica perdut, fent coses estranyes que no sabia on situar, fins que vaig trobar-me amb Bertomeu Ferrando, que també feia coses semblants, però que no sabien cadascú què feia l'altre. Es juntàrem i d'ahir ell se va posar a donar classes de performance així a la Politécnica, crear un grupet d'estudiants i d'aquest grupet i alguns amics de fora muntarem el ANCA, l'Associació de Nous Comportaments Artístics. El que volíem era trobar o mostrar a la gent, al públic, coses que sí es desconeixien, però que en les altres parts del món sí ja s'estaven fent i en molts anys abans. Jo el que he fet és de mediador, com diuen ara en termes polítics, el que ha possibilitat que la cosa tirarà una miqueta endavant, com pues fent la gestió per festivals internacionals de performance amb Bertomeu Ferrando, muntant les propostes per la Fira Llibre quan jo l'organitzava i Vivers, com ara per exemple les obres de la Núria, i altres propostes en distints llocs, servir-me de la gestió, perquè els artistes són indisciplinats per natura. La gent no estava preparada per aquestes coses i per tant tampoc tenia ressorts per a contestar-les, amb la qual es quedava una mica atabalada i no sabia què respondre. Avui sí, avui la gent està preparada perquè es fan moltes coses transgressores. Ahora está muy de moda la creación colaborativa a nivel digital, a nivel social, pero nosotros en aquel momento trabajábamos así. Entonces, hace 30 años que alumnos con un profesor se pongan de acuerdo, monten actividades, hagan acciones conjuntas, con autoría colectiva y luego también con individualidad. Es una cosa que yo creo que era muy innovadora para aquel momento. El arte. És a dir, una referència de passar fred, penúries, sobresalts, és a dir, trobar-te en una dimensió desconeguda, però que jo penso que fins i tot és necessària perquè la gent patisca i genere doncs, creació, art. Las obras que se exponen son en su gran mayoría antiguas, son de aquella época. También hay algunos artistas que decían, es que yo preferiría exponer lo que tengo nuevo, pero nuestra idea era que fueran obras y piezas antiguas.